Si ho pots imaginar, ho pots crear. És un cicle on s'aprèn fent. Són 2 cursos, amb torn de tarda, i en aquest cicle s'aprèn a crear maquillatges facials de fantasia, maquillatge protèsic i d'efectes especials, a realitzar perruques i pròtesis piloses fent per mitjans audiovisuals i escènics. Els mòduls són més pràctics, contingut més pràctic. El que fan és introduir a l'alumnat el que és la interpretació del guió, l'organització del treball, de tot el procés de la caracterització. És un alumnat motivat i proactiu. Els agrada crear de manera autodidacta i tenen especialment atracció per la imatge personal i els mitjans audiovisuals. Les sortides professionals que les trobem en el sector audiovisual més tradicional, com és la televisió, el teatre, o productores més emergents com són les plataformes audiovisuals de Netflix, HBO, també en el sector d'esdeveniments i espectacles, com ara com a cap de maquillatge, de postisseria, tallers de caracterització, de pròtesis i animatrònics, i dins el món del sector de la moda. Dins el cicle disposem de molta riquesa a l'hora de generar col·laboracions, perquè per nosaltres és molt important, i a banda en el mateix centre sempre tenim, per exemple, organitzem aquest any, l'any passat per conseqüència de la pandèmia no es va poder dur a terme la M-Walk, que és una passarel·la que té com a objectiu un tema, i tots els cicles formatius d'imatge personal fem el que seria una representació dels nostres treballs, dels alumnes. Si necessiteu més informació, podeu adreçar-vos a la pàgina web del centre, trucar per telèfon o consultar les xarxes socials.